Et sent molt i molt acompanyat a tots els llocs on he anat, en tots els moments. M'he girat i he vist la meva gent, la gent de Compromís. Som gent que porta aire fresc, gent nova en la política, gent diferent, gent que porta els valors de la solidaritat, de la dignitat, de l'honestedat, de la il·lusió, de les ganes de treballar. Anem a estar en el Parlament perquè no volem que continuï l'atraco a la gent, perquè no volem que continuï l'atraco a la democràcia. Per això anem a estar en el Parlament, perquè volem honestedat en la política, perquè nosaltres anem a anar allí a treballar per vosaltres i per tota la gent encara que no ens hagin votat. 11 segons de rebel·lió ciutadana pacífica, 11 segons de revolució de les paraules, 11 segons per recuperar la dignitat. Polítiques de dreta, ja està el PP, no calia que el PSOE l'imitara. Per a fer aquestes polítiques, però per a fer polítiques progressistes a favor dels ciutadans i del País Valencià, està Compromís. Necessitem polítics que pensen més en les pròximes generacions que en les pròximes eleccions. Polítics responsables. A viure sense futur. Cal indignar-nos, cal rebel·lar-nos, cal mobilitzar-nos per a demostrar que les coses poden canviar, que nosaltres conservem la il·lusió, que nosaltres tenim les ganes i el treball necessari per fer possible un canvi real. La vida canvia quan canviem nosaltres. Eixiu d'ací i digueu a la gent ben fort: el canvi és Compromís! El canvi és Compromís! El futur! Vota Compromís Equo.